¿Pots explicarme alguna cosa sobre tú? Qui ets? D'on ets? Pots dir-me tu, no? No em recordo de res. Dieu no ve. Espavilar-se. Quin lloc és aquest? Benvingut a la clariana. Qui ens ha portat aquí? Això no sabem. Què hi ha allà dins? No podeu obligar-me a quedar-me aquí. No puc deixar-te passar. ¿Por qué no me dius que hi ha? És el laberint. Cada matí, en obrir-se aquestes portes, els corredors busquen una sortida. Ningú ha sobreviscut una nit en el laberint. I què els passa? Els anomenem grills. No pertanyem a aquest lloc. Algú va construir el laberint. Ja és hora d'esbrinar allò que ens afronta en realitat. No ets com altres, sents curiositat. Què coi ha estat això? Aquesta és la primera pista que hem trobat. Qui sap on es pot portar? És una noia. Thomas. Tot va començar a anar malament quan tu vas aparèixer. I és enviat aquí per algun motiu. Les portes no estan què? Ja són aquí. No. Tornarem fins que maten a tots. O sortint ara o morint en l'intent. No van intimidats de morts. Tot és clar. No podem sortir, no et deixarem.